tienes el café. Merci. Sí! Quant de temps? Sí, no et veig des de fa uns 5 anys. Jo diria més, fins i tot, Sí. Mira, seu amb mi. No, ja que estaves aquí tu tan tranquil·la fins que he arribat jo. Què dius? Si estaves aquí sola esperant el meu nòvio, vinga, assenta, que si no m'enfado. D'acord, si insisteixes. Que guapa, vas molt arreglada. Gràcies, és la meva roba de treball. Doncs estàs superguapa. De què treballes? Tinc diverses empreses. Mare meva, sí que et va bé la vida, no? Es pot dir que puc ser tranquil·la i relaxada. I tu què fas? Jo soc ballarina. Perdona, em demano un cafè perquè si no avui m'ha dormit a la feina. Només faltaria, dona. Un cafè amb llet llarg, sisplau. Ara va. Perdona, és que et ballarina? I dius que el meu treball està bé, si el teu és molt més Què interessant. dius? Home, calla, dona. I per cert, qui era el novio aquell que deies que esperaves? Tècnicament, ara és el meu primer. Què dius? Felicitats! Moltes gràcies. I com va passar quan t'ho va proposar? Doncs va ser molt de sobte, perquè no m'imaginava. Ah? Doncs mira, no em jutgis, vale? Però jo portava un temps una mica paranoica. Pensava que m'amagava alguna cosa perquè el notava estrany, absent, i pensava que estava veient amb una altra tia. Però llavors vaig dir, mira, li pregunto per treure'm el pes de sobre. Llavors va ser quan em va donar l'anell. Però hi havia alguna tia? No, què va? Després d'una forta discussió em va confessar que el que m'amagava era, l'anell, que me'n volia demanar matrimoni en un viatge a París que estava preparant. Però jo, amb la meva gelosia i intoxicitat, li vaig arruïnar la sorpresa. Bé, l'important és que no hi hagi ningú i que esteu compromesos. La sorpresa és la ment. Sí, a més, ara que ho penso, no és capaç de fer això, és molt bon home. Tant de bo hi haguessin més homes així, I llavors. si et dic que millor ho té abans, Així m'agrada, fixant en l'important. això sempre, dona. I tu què tal? Doncs aquí estem. I a tu què tal van els homes, Doncs he trobat un que crec que podria ser l'ideal. Explica, però que detalls. És el millor home del món. Guapíssim, sexy, té unes canotes. I on has trobat un així? De copes, dona, de copes? Ja deia jo, si ara tothom se'ls troba de copes. Mira, fins i tot jo me l'he trobat de copes. Si és que, com has dit, qui no se'ls troba de copes ara? Si és que al final, en vez de prendre copes, prendrem homes. Hola, amor. Hola, carinyo. Amor? This is what we